La Barcelona actual és el resultat d'una transformació contínua, però no és el resultat de l'atzar o de la improvisació, sinó que respon, en diversos moments històrics, a concepcions diferents de la vida urbana. Amb 2.000 anys d'història, ha viscut 6 grans etapes que han deixat un rastre ben viu en la seva configuració. La primera Barcelona és la de la urbanització romana, creada al voltant del Mont Tàber i encerclada dins les primeres muralles. La segona gran etapa de l'urbanisme barceloní correspon a la ciutat medieval que eixampla els seus límits. Una ciutat de menestrals i comerciants que es convertí, durant el segle XV, en un gran centre de poder de la Mediterrània. Durant el segle XVIII, la construcció de la Ciutadella, sobre part d'un barri popular, el barri de la Ribera, és tot un símbol del domini militar sobre una ciutat derrotada. Però la ciutat necessita créixer, i les primeres mostres de l'urbanisme racionalista es deixen veure en la planificació de tot un nou sector, la Barceloneta. En aquesta tercera etapa de l'evolució urbana s'obren vials i places a través del laberint de carrers de la Barcelona medieval, però ben aviat els esforços de modernització resulten insuficients. El creixement demogràfic que acompanya la primera revolució industrial reclama més espai i una concepció diferent de l'entramat urbà. La Barcelona burgesa, la del triomf de la indústria i el comerç, és la Barcelona de l'Eixample, fill de les idees racionalistes i progressistes d'Ildefons Cerdà. La ciutat enderroca les muralles i s'organitza en una quadrícula de cases amb patis interiors, que multiplica per 10 la superfície edificable de la ciutat i integra en un continu urbà les poblacions veïnes. Bona part de l'Eixample es construeix durant l'esclat del modernisme. L'arquitectura de Gaudí, de Domènech i Muntaner, de Puig i Cadafalch i de tants altres dona relleu i personalitat a la Barcelona moderna i inicia la trajectòria creativa de tants arquitectes i dissenyadors barcelonins que, com ells, seran reconeguts en l'àmbit internacional. El 1888, amb l'Exposició Universal, la ciutat guanya l'espai de l'antiga Ciutadella. El 1929, amb l'Exposició Internacional, s'inicia l'urbanització del Parc de Montjuïc. S'obren noves vies, nous espais públics. Es potencien les comunicacions. Barcelona és ja una ciutat dinàmica amb pes a Europa. La guerra és un punt i a part. Durant la postguerra, la misèria i la falta d'expectatives aboquen a milers de persones a migrar cap a les ciutats més industrials. Comença una cinquena etapa de la història urbana, la de l'urbanisme incontrolat, l'especulació i el barraquisme. En pocs anys, i sense la planificació urbanística adequada, Barcelona dobla la seva població. El creixement econòmic dels 60s correspon a un urbanisme basat en l'obra nova, que ignora la rehabilitació i la recuperació d'espais degradats, que diferencia entre barris d'activitat i barris dormitori, i que es projecta sobre la base de grans avingudes amb blocs de pisos. La darrera etapa d'aquesta història urbana comença amb els ajuntaments democràtics, a principis dels 80. Barcelona s'enfronta amb els problemes socials i urbanístics que acaba d'heretar i es proposa iniciar un procés de canvi qualitatiu. El primer pas va ser l'elaboració del Pla General Metropolità, que orienta el planejament urbanístic i es proposa reequilibrar el conjunt urbà. La participació ciutadana i l'estudi acurat de cada barri permet de crear els plans especials de reforma interior, que faran possible d'incidir en la millora dels habitatges, els equipaments i els serveis. Mentre als antics barris industrials la renovació de les empreses i el tancament d'indústries obsoletes permet de guanyar nous espais, als barris nascuts als anys 60
viuen una transformació profunda. Neixen nous equipaments, es creen nous senyals d'identitat que lliguen els barris perifèrics al conjunt urbà. És el moment de potenciar nous centres urbans, noves àrees comercials i de serveis que reequilibrin la ciutat. Els Jocs Olímpics del 92 són una gran oportunitat per accelerar el que serà la transformació urbana més important des de l'enderrocament de les muralles i el naixement de l'Eixample. La idea és ben clara. 4 àrees olímpiques s'afegiran a les diverses àrees de nova centralitat que s'estan creant a la ciutat i contribuiran a emmarcar-la i a dotar-la de grans infraestructures properes als barris. Les rondes transformaran radicalment la circulació interna de la ciutat i les comunicacions de barris fins aleshores allunyats del centre. Montjuïc es transforma definitivament en el gran parc urbà de l'esport i la cultura. La Vall d'Hebron acull nous complexos esportius, un gran parc urbà i nous habitatges. Amb la Vila Olímpica i la transformació del port en un espai urbà, Barcelona s'obre definitivament al mar. L'impuls dels Jocs continua en la ciutat i ha servit per posar en marxa projectes encara més ambiciosos. A Ciutat Vella ja són en marxa les grans intervencions de revitalització previstes en els diferents plans especials de reforma interior. Cal destacar la creació d'un gran espai públic entre els carrers Princesa i Sant Pere més Baix i la perllongació de l'avinguda Cambó fins a l'interior més profund i inaccessible del barri. L'obertura del Pla Central serà el nou eix vertebrador del barri del Raval. Afegirà el seu efecte dinamitzador a l'impacte de les grans infraestructures culturals com el Museu d'Art Contemporani, el Centre de Cultura Contemporània i la implantació de diferents universitats en diversos punts del districte. És també l'hora de l'Eixample, on caldrà corregir el desequilibri entre els usos comercials i residencials que comporten el despoblament i envelliment del barri. La recuperació dels interiors d'illa i la rehabilitació d'habitatges donarà una nova vida a l'entramat urbà més característic de la ciutat. Cap a llevant, continua la transformació d'una zona gairebé marginal en una àrea activa, un nou centre urbà ben comunicat i obert al mar. Com es va fer a la Vila Olímpica, els nous projectes del Front de Mar recuperen terrenys destinats fins ara a usos industrials. Aquí naixerà tot un nou entramat urbà, continuïtat de l'Eixample, amb villes de cases i jardins interiors. Tot un homenatge a l'idea original del projecte d'Ildefons Cerdà. A la Sagrera ja és en marxa la transformació de més de 230 hectàrees al voltant de la nova estació del tren d'alta velocitat. Un motor de transformació del barri cap a la qualitat, els serveis, els usos residencials i l'activitat comercial. Un projecte que representarà, també, la creació del gran parc lineal que enllaçarà les Glòries amb el nus de la Trinitat. Barcelona està definint els seus contorns i convertint en ciutat el que abans eren suburbi. És el moment de recuperar els rius Besòs i Llobregat, degradats després d'anys de desídia. És el moment de millorar les comunicacions de banda a banda dels rius.
El projecte d'ordenació de la desembocadura del Besòs va lligat al projecte de Diagonal Mar i amb la nova ordenació del front marítim, amb un nou port esportiu i amb parcs i equipaments en terrenys guanyats al mar. Al Llobregat, l'ordenació de la desembocadura va lligada a l'ampliació del port comercial i a la creació d'una nova gran àrea d'activitats logístiques que faran de Barcelona un port capdavanter de la Mediterrània. La transformació de l'eix del Llobregat es completarà amb l'ampliació futura de l'aeroport. Alhora, el projecte garanteix la protecció d'un dels ecosistemes més interessants del Pla de Barcelona, el Delta del Riu, un espai natural de característiques úniques. A les portes del segle XXI, Barcelona és una ciutat amb qualitat de vida, ben equilibrada. Ocupa ja tot el seu espai natural entre els dos rius, el mar i la muntanya. La Barcelona del segle XXI ja no extendrà els seus límits. És el moment de plantejar-se amb el conjunt de les ciutats veïnes com volem que sigui la ciutat que ja s'endevina al voltant d'aquest gran espai natural, la serralada de Collserola. Podem ser optimistes. Amb 2000 anys d'història, però sense cap raó per enyorar el passat, Barcelona veu el futur amb entusiasme. La Barcelona actual es el resultado de una transformación continua, pero no ha sido nunca el resultado del azar o de la improvisación, sino que responde en diversos momentos históricos a distintas concepciones de la vida urbana. Con 2000 años de historia, ha vivido 6 grandes etapas que han dejado huella en su configuración. La primera Barcelona es la de la organización romana, creada alrededor del monte Táber y rodeada por las primeras murallas. La segunda gran etapa del urbanismo barcelonés corresponde a la ciudad medieval que ensancha sus límites. Una ciudad de menestrales y comerciantes que se convirtió, durante el siglo XV, en un gran centro de poder del Mediterráneo. Durante el siglo XVIII, la construcción de la ciudadela militar sobre parte de un barrio popular, el barrio de la Ribera, es todo un símbolo del dominio militar sobre una ciudad derrotada. Pero la ciudad necesita crecer y las primeras muestras del urbanismo racionalista se dejan ver en la planificación de un nuevo sector, la Barceloneta. En esta tercera etapa de la evolución urbana, se abren viales y plazas a través del laberinto de calles de la Barcelona medieval, pero pronto los esfuerzos de modernización resultan insuficientes. El crecimiento demográfico que acompaña a la primera revolución industrial reclama más espacio y una concepción diferente del entramado urbano. La Barcelona burguesa, la del triunfo de la industria y el comercio, es la Barcelona de l'Eixample, hijo de las ideas racionalistas y progresistas de Ildefons Cerdà. La ciudad derriba las murallas y se organiza en una cuadrícula de casas con patios interiores que multiplica por 10 la superficie edificable de la ciudad e integra en un continuo urbano las poblaciones vecinas. Gran parte de l'Eixample se construye durante el entusiasmo modernista. La arquitectura de Gaudí, Domènech i Muntaner,
Puig y Cadafalch y de tantos otros, da relieve y personalidad a la Barcelona moderna e inicia la trayectoria creativa de tantos arquitectos y diseñadores barceloneses que, como ellos, serán reconocidos en el ámbito internacional. En 1888, con la Exposición Universal, la ciudad recupera el espacio de la antigua ciudadela. En 1929, con la Exposición Internacional, se inicia la urbanización del Parque de Montjuïc. Se abren nuevas vías, nuevos espacios públicos. Se potencian las comunicaciones. Barcelona es ya una ciudad dinámica, con peso en Europa. La guerra es un punto y aparte. Durante la posguerra, la miseria y la falta de expectativas llevan a miles de personas a emigrar hacia las ciudades más industriales. Empieza una quinta etapa de la historia urbana, la del urbanismo incontrolado, la especulación y el barraquismo. En pocos años y sin la planificación urbanística adecuada, Barcelona dobla su población. Al crecimiento económico de los 60 corresponde un urbanismo basado en la obra nueva, que ignora la rehabilitación y recuperación de espacios degradados, que diferencia entre barrios de actividad y barrios dormitorio y que se proyecta sobre la base de grandes avenidas con bloques de pisos. La última etapa de esta historia urbana empieza con los ayuntamientos democráticos, a principios de la década de los 80. Barcelona se enfrenta con los problemas sociales y urbanísticos que acaba de heredar y se propone iniciar un proceso de cambio cualitativo. El primer paso fue la elaboración del Plan General Metropolitano, que orienta el urbanismo y se propone reequilibrar el conjunto urbano. La participación ciudadana y el estudio detallado de cada barrio permiten crear los planes especiales de reforma interior, que harán posible la mejora de las viviendas, los equipamientos y los servicios. Mientras en los antiguos barrios industriales la renovación de las empresas y el cierre de industrias obsoletas permite ganar nuevos espacios, los barrios nacidos en los años 60 viven una transformación profunda. Nacen nuevos equipamientos, se crean nuevos signos de identidad que enlazan los barrios periféricos con el conjunto urbano. Es el momento de potenciar nuevos centros urbanos, nuevas áreas comerciales y de servicios que reequilibren la ciudad. Los Juegos Olímpicos del 92 son una gran oportunidad para acelerar lo que será la transformación urbana más importante desde el derribo de las murallas y el nacimiento de l'Eixample. La idea es clara. 4 áreas olímpicas se sumarán a las diversas áreas de nueva centralidad que se están creando en la ciudad y contribuirán a enmarcarla y a dotarla de grandes infraestructuras cercanas a los barrios. Las rondas transformarán radicalmente la circulación interna de la ciudad y las comunicaciones de barrios hasta entonces alejados del centro. Montjuïc se transforma definitivamente en el gran parque urbano del deporte y la cultura. La Vall d'Hebron acoge nuevos complejos deportivos, un gran parque urbano y nuevas viviendas. Con la Vila Olímpica y la transformación del puerto en un espacio urbano, Barcelona se abre definitivamente al mar. El impulso de los Juegos continúa en la ciudad y ha servido para poner en marcha proyectos todavía más ambiciosos. En Ciutat Vella ya están en marcha las grandes intervenciones urbanísticas previstas en sus planes especiales de reforma interior.
Cabe destacar la creación de un gran espacio público entre las calles Princesa y Sant Pere Més Baix y la prolongación de la avenida Campo hasta el interior más profundo e inaccesible del barrio. La apertura del Pla Central será el nuevo eje vertebrador del barrio del Raval. Su efecto dinamizador se añadirá al impacto de las grandes infraestructuras culturales como el Museu d'Art Contemporani, el Centre de Cultura Contemporánea y la implantación de diferentes universidades en distintos puntos del distrito. Es también la hora de l'Eixample, donde será necesario corregir el desequilibrio
La ville actuelle de Barcelone est le résultat d'une transformation continue, mais elle n'est pas le résultat de la chance ou de l'improvisation, sinon la réponse à divers moments historiques à de différentes conceptions de la vie urbaine. Riche de 2000 ans d'histoire, elle a vécu 6 grandes étapes qui ont laissé leur empreinte sur sa configuration. La première Barcelone est celle de l'organisation romaine, créée autour du Montaber et entourée des premières murailles. La seconde étape de l'urbanisme barcelonais correspond à la ville médiévale qui élargit ses limites. Une ville d'artisans et de commerçants qui s'est convertie pendant le XVe siècle en un grand centre de pouvoir du bassin méditerranéen. Pendant le XVIIIe siècle, la construction de la citadelle militaire sur une partie du quartier populaire de la Ribera est tout un symbole du pouvoir militaire sur une ville vaincue. Cependant, la ville a besoin de grandir, et les premiers exemples d'urbanisme rationaliste se perçoivent à travers la planification d'un nouveau secteur, la Barcelonette. Pendant cette troisième étape de l'évolution urbaine, des voies et des places se sont ouvertes à travers le labyrinthe de rues de la Barcelone médiévale. Mais bientôt les efforts de modernisation furent insuffisants. La croissance démographique qui a accompagné la première révolution industrielle réclame plus d'espace et une conception différente du réseau urbain. La Barcelone bourgeoise, celle du triomphe de l'industrie et du commerce, est la Barcelone de l'Eixample, née à partir des idées rationalistes et progressistes d'Ildefons Cerdà. La ville démolit les murailles et s'organise selon un quadrillage de maisons autour de cours intérieures, ce qui multiplie par 10 la surface constructible de la ville intégrale dans une continuation urbaine avec les villes voisines. Une grande partie de l'Eixample a été construite au cours de la période de l'enthousiasme moderniste. L'architecture de Gaudí, Domènech i Muntaner, Puig et Cadafalch, et tant d'autres donnent une grandeur et une personnalité à la Barcelone moderne et commencent la trajectoire créative de tant d'architectes et dessinateurs barcelonais qui, comme eux, seront reconnus au niveau international. En 1888, avec l'exposition universelle, la ville récupère l'espace de l'ancienne citadelle. En 1929, avec l'exposition internationale, l'aménagement du parc de Montjuïc commence. On ouvre de nouvelles voies, de nouveaux espaces publics. Les communications sont renforcées. Barcelone est déjà une ville dynamique importante en Europe. La guerre a représenté un nouveau commencement. Pendant l'après-guerre, la misère et le manque de perspectives ont amené des milliers de personnes à émigrer vers les villes les plus industrielles. Une cinquième étape de l'histoire urbaine a commencé, celle de l'urbanisme incontrôlé, la spéculation et les bidonvilles. En quelques années et sans planification urbaine adéquate, Barcelone a doublé sa population. Avec la croissance économique des années 60, il y a eu un urbanisme basé sur le nouvel œuvre, qui ignorait la réhabilitation et la récupération des espaces dégradés, qui marquait la différence entre les quartiers d'activité et les quartiers dortoirs, et qui a été planifié sur la base de grandes avenues longées d'immeubles. La dernière étape de cette histoire urbaine a commencé avec les mairies démocratiques au début des années 80. Barcelone a fait face aux problèmes sociaux et urbains dont elle venait d'hériter et s'est proposé d'initier un processus de changement qualitatif. Le premier pas a été l'élaboration du plan général métropolitain qui oriente l'urbanisme et se propose de rééquilibrer l'ensemble urbain. La participation citoyenne et l'étude détaillée de chaque quartier ont permis de créer les plans spéciaux de réforme intérieure qui vont rendre possible l'amélioration des logements, des équipements et des services. Alors que dans les anciens quartiers industriels, la rénovation des entreprises et la fermeture des industries obsolètes a permis de gagner de nouveaux espaces, les quartiers nés dans les années 60 ont vécu une transformation profonde.
De nouveaux équipements sont nés. De nouveaux signes d'identité se sont créés, unissant les quartiers périphériques à l'ensemble urbain. C'est le moment du renforcement de nouveaux centres urbains, de nouvelles zones commerciales et des services pour rééquilibrer la ville. Les Jeux olympiques de 92 ont été une grande opportunité pour accélérer ce qui allait être la transformation urbaine la plus importante depuis la démolition des murailles et la naissance dell'Eixample. L'idée était claire. 4 zones olympiques allaient s'ajouter aux diverses zones formant les nouveaux centres dans la ville et contribuant ainsi à encadrer la ville et à la doter de grandes infrastructures près des quartiers. Les périphériques allaient transformer radicalement la circulation interne de la ville et les communications des quartiers qui jusqu'alors étaient éloignés du centre. Montjuïc s'est définitivement transformé en un grand parc urbain de sport et de culture. Le Vall d'Hebron a accueilli de nouveaux complexes sportifs, un grand parc urbain et de nouveaux logements. Avec la ville olympique et la transformation du port dans un espace urbain, Barcelone s'est ouverte définitivement sur la mer. L'élan des Jeux continue dans la ville et a servi pour déclencher des projets encore plus ambitieux. Dans Ciutat Bella, les grandes interventions urbaines prévues dans ces plans spéciaux de réforme intérieure sont déjà en route. On peut ainsi souligner la création d'un grand espace public entre les rues Princesa et Sant Pere Més Baix et la prolongation de l'avenue Cambó, jusqu'à l'intérieur le plus profond et le plus inaccessible du quartier. L'ouverture du Pla Central sera le nouvel axe vertébral du quartier de Raval. Son effet dynamique s'ajoutera à l'impact des grandes infrastructures culturelles, telles que le musée d'art contemporain, le centre de culture contemporaine et l'implantation de différentes universités à divers points du district. C'est aussi l'heure d'Eixample, où il sera nécessaire de corriger le déséquilibre entre l'utilisation commerciale et résidentielle, ce qui implique le dépeuplement et le vieillissement du quartier. La récupération des intérieurs des pâtés de maisons et la réhabilitation des logements donneront une nouvelle vie au réseau urbain le plus caractéristique de la ville. Vers l'est, la transformation d'une zone presque marginale en une zone active continue, avec un nouveau centre urbain bien desservi et ouvert sur la mer. Comme cela s'est passé avec la ville olympique, les nouveaux projets du front de mer récupèrent des terrains destinés jusqu'à présent à l'utilisation industrielle. Ici naîtra un nouveau réseau urbain, une continuité de l'Eixample, avec des pâtés de maisons et des jardins intérieurs. Un hommage à l'idée originale du projet d'Ildefonso Cerdà. Un des projets les plus ambitieux est déjà en route à la Sagrera, la transformation de plus de 230 hectares autour de la nouvelle gare du train à grande vitesse. Un moteur de transformation du quartier vers la qualité, les services, les utilisations résidentielles et l'activité commerciale. Un projet qui représentera aussi la création du grand parc linéal qui unira Glorias avec le Nus de la Trinitat. Barcelone est en train de définir ses contours et de convertir en ville ce qui auparavant était des banlieues. C'est le moment de récupérer les fleuves Besòs et Llobregat, dégradés après des années d'abandon. C'est le moment d'améliorer les communications à travers les fleuves. Le projet d'aménagement de l'embouchure du Besòs est lié au projet de Diagonal Mer,
et au nouvel aménagement du front de mer, avec un nouveau port de plaisance et des parcs et des équipements sur des terrains gagnés à la mer. Dans le Llobregat, l'aménagement de l'embouchure est lié à l'extension du port commercial et à la création d'une nouvelle grande zone d'activité logistique, qui feront de Barcelone un des premiers ports de la Méditerranée. La transformation de l'axe du Llobregat se complétera avec la future extension de l'aéroport. En même temps, le projet garantit la protection d'un des écosystèmes les plus intéressants de Barcelone, le delta du Llobregat, un espace naturel aux caractéristiques uniques. Au seuil du XXIe siècle, Barcelone est une ville qui possède une bonne qualité de vie, qui est bien équilibrée, qui occupe déjà son espace naturel entre les deux fleuves, la mer et la montagne. La Barcelone du XXIe siècle n'étendra plus ses limites. C'est le moment de nous demander avec l'ensemble des villes voisines comment nous voulons que soit la ville dont on devine déjà la présence autour de ce grand espace naturel que sont les montagnes de Collserola. On peut être optimiste. Avec 2000 ans d'histoire, mais sans aucune raison pour avoir la nostalgie du temps passé, Barcelone regarde son futur avec enthousiasme.